Doncs anem a començar a netejar, Sergio, Vinga, exacte. que ens hem de posar les Que deia la piles, Dolors Arroyo en aquest vídeo, pinchan el enlace de aquí abajo. No, aquí abajo no hay nada. Nada. No hay nada, però el punxem aquí ara mateix. Però poden punxar a les nostres xarxes socials. Exacte, perquè la tenim aquí. A la Dolors, a les nostres, a tots. Dolors, com estàs? Benvinguda. Molt bé, i vosaltres? Molt bé. Com ha anat l'estiu? Doncs molt bé, descansant molt a gustito, i ara tornar a la rutina. Engegar, que és el que costa. Sí. Avui ens portes Sí, processos de neteja, oi? Arribem a l'estiu, jo deia, és que tot està tancat, té que veure això. Bueno, sí, evidentment, si no hi som a casa, sí que és veritat que l'energia va morint, no?, una mica, l'energia actua sobre les persones, però bueno, té que veure el fet que entrem, que sortim, si hem estat en un altre lloc, estem xupant altres energies, llavors ens les portem cap a casa, i resulta que no són molt favorables, o quan hem estat tota la família junts i potser tants de dies junts hem acabat una mica allò cansats. O sigui que és important fer neteges i per molta gent ara el setembre és a l'inici de l'any i llavors també com que hi ha aquest canvi d'estiu a tardor, que hi ha gent que li pesa, que li costa tot molt, doncs seria molt favorable poder fer en aquest moment tot el tema de les neteges que us vull parlar avui. Clar, perquè si l'Helena i jo visquéssim junts, que no és el cas, però si l'Helena i jo visquéssim junts i tu vinguessis de visita, la teva visita, sense voler, pot portar males energies. Sí, o bones. Si jo vinc i estic aquell dia superbé, doncs pot ser que sigui molt bo, però potser si vinc desgastada o d'un mal dia de feina... Contamines l'energia. O preocupada, pot ser que jo allà deixi un residu, per dir-ho d'alguna manera, que energèticament us dificulta a vosaltres si no us afavoreix. Llavors, això de treure's les sabates a casa va molt bé. Sí. Jo és que res més arribar és el primer que faig. Ah, doncs jo no. Em trec les sabates. Doncs és molt positiu, tens tota la raó. De fet, per això posem catifes a l'entrada sempre. Perquè arriba l'energia de fora? Sí. Tot el que es trepitja. O sigui que a Londres, per exemple, estan nets d'energia, diguéssim. Per què Londres? Perquè van sense sabates a casa. Ah, sí? Clar, és tot moqueta, no? Països nòrdics, per exemple. Països d'interior, diguéssim, tots. Tota la part d'Àsia també és molt comú que es treguin les sabates. Doncs mira, això no ho sabia. Jo sí, res més arribar. Xuf, xuf. A molts llocs és molt habitual. Vale, ara anem a rentar netejar d'energia a la casa. Anem pel primer pas. A veure, el que cal entendre és que avui us parlaré de diferents neteges, sobretot relacionades amb la sal. La sal té un gran poder, per dir d'alguna manera, que energèticament ens afavoreix per netejar no només espais, sinó també persones. I avui parlarem de certes neteges que ens ajudaran a saber si casa nostra té una bona energia o no i després què fer per treure aquesta mala energia. Comencem amb el primer, que és un test, és un test energètic. Sí, primer s'ha de fer el test de la casa. Sí, aquest test és molt senzill, consisteix simplement en barrejar aigua amb sal en una ampolla, ara veiem, com veiem en aquest esquema. Agafem una ampolla de litro i mig, l'omplim fins la meitat i llavors agafem sal, el menys processada possible, jo sempre recomano la sal grossa perquè està menys processada, i l'anem dissolvent, anem remenant aquesta aigua fins que quedi dissolta. En el moment que la sal s'atura és quan es comença ja a tenir residu a sota, vol dir que ja no es dilueix, llavors parem de posar sal. Llavors, agafarem uns gotets, si pot ser de vidre, millor, de plàstic, millor no fer-lo servir, sempre o ceràmica o vidre, millor transparent, perquè així veiem el resultat, i omplirem per la meitat aquests gotets. I aquests gotets on els posarem? Els posarem als dormitoris, a tots els dormitoris, si és possible a sota del llit, si no és possible el posarem en un costadet, el posarem a l'entrada, a la sala d'estar i despatxos. No els posarem mai ni a cuines ni banys. Però han d'estar a terra o pot estar en una tauleta? Poden estar en una tauleta, però al llit, sobretot, i a la zona del sofà, que seria un lloc també molt recomanable, al sofà, evidentment, segurament no ens hi cap, però al llit, si podem, posem-los sota, a la zona on dormim des del plexe cap amunt. Perquè és el lloc que necessitem saber si és positiu o no. Ui, aquesta nit em posaré jo a tots els cots. I si fico dos, se'n van abans? No. No, el tema és que és important veure el resultat que ens dona. Llavors he posat uns exemples perquè veieu què passa amb la sal. Perquè la sal fa una reacció molt, molt... Aquest és el resultat. Aquest és el resultat. Mare de Déu, explica'ns què ha passat aquí. Sí, tot i que sembli mentida, és increïble realment la reacció química que fa la sal. També és molt important que mai poseu aquesta cura, per dir d'alguna manera, li diem cures, a sobre d'un radiador o molt a prop d'on passen els tubs del radiador, perquè llavors es sortirà tota la sal.
Quan la sal se surt del got, l'energia és negativa. Vol dir que també és bo que, com que a vegades ho podem fer més d'una vegada, en aquest procés ja estem netejant. O sigui, encara que se surti no patiu, és simplement una reacció que ens està donant una informació per després procedir d'una altra manera. Podem posar un platet a sota, no? Veieu, sí. De fet, en les dues primeres fotos és la reacció que ha fet des d'una tauleta, ha caigut fins a terra la sal. Va fer tot un regaró, si veieu, i és increïble. I es queda tota... Aquí no s'aprecia molt bé, però es queda incrustada tota l'exterior del got i és una passada. Llavors, quan l'energia és positiva, s'acosta molt més a la tercera foto que veieu, que és el bol de ceràmica. Quan l'energia és positiva, la sal es posa perfectament, formant uns quadradets perfectes, disposats i ordenats, que sembla que algú els hagi posat bé, i amb una X a sobre. Però clar, això, Dolors, no és estable. És a dir, potser un dimarts ens surt ordenadíssim i dimecres se'ns ha contaminat. A veure, en tan poc temps, no. No? En tan poc temps, no. Ha de passar més. Sí. Cada 6 mesos. Depèn. A veure, és que mensualment, per exemple, quan tenim unes entrades d'energia que se li diuen les estrelles anuals, és que són entrades d'energia molt forta. Quan és negativa, pot ser que reactivi molt. I pot ser que potser al mes de gener això ho vam fer i al mes de febrer canviar. Però també us recomano que no ens obsessionem amb això. O sigui que això és per al fet, el que diem... Una guia. Clar, i ara, per exemple, tornem de les vacances, ens sentim una mica potser inquiets, nerviosos, flojitos, no? Doncs anem a fer-ho i així li fem un restyling a aquesta energia perquè ens ajudi. Una vegada passat això, què fem amb això? Ho llancem pel vàter o per on? Això jo el que recomano és que, clar, com a... Ho faries tu? Jo no sé el que faria, la Les veritat. plantes? No. Llavors et deixes l'energia allà? Ja, és veritat, això s'ha de... Ens hem de desfer d'això com sigui, clar. Jo us explico, jo com a consultora tinc uns pots que sempre els faig servir només per això. Ah, val. Els neteges i els tornes. Sí, llavors sempre intento agafar els gots amb guants o els bols amb guants, els rento bé, ben nets, amb una esponja inclús diferent, que no rento els plats, o sigui, intento que sigui tot això. Sí que és veritat que en alguna neteja que avui explicaré sí que és recomanable que un cop s'ha fet tot el ritual, que inclús es llenci. A l'escombraria normal no passa res. Sí, perquè això al final el que ha fet és absorbir tota l'energia negativa. Llavors no ens interessa que estigui per allà per casa donant voltes. Dolors, en el cas que això surti així, per tant, tenim energia negativa a casa, anem amb el següent pas. Anem a veure una opció de neteja. Una altra opció de neteja, que seria... La neteja del pis amb aigua amb sal. El que farem és fer una neteja en profunditat de casa nostra, però en profunditat vull dir traient totes les coses. Si recordeu, també al principi hem estat parlant d'eliminar coses, treure trastos, això seria el més recomanable, però bueno, és fer una neteja profunda i quan acabem aquesta neteja profunda posarem el cubell de rentar, amb la fragona, el motxo, com li vulgueu dir, l'omplirem d'aigua i posarem 2/3 d'aigua per 1/3 de sal, o sigui, farem com 3 parts. Llavors, amb aquesta aigua, que ja és neta i ja el pis estarà net, fregarem tot el pis. Veiem un exemple en el sentit de les agulles del rellotge. Ara veiem aquest plano del pis, no sé si el podem... Us he portat això, un plano, perquè veieu com fer el circuit. Déu-n'hi-do, quin piset, eh? El circuit. És grandet, eh? Bueno, pensi, són 100 metrillos, eh? No té molt, no té molt. Bueno, està bé, eh? Bueno, pel Sergio sí. Digueu-m'ho a mi. El Sergio i la seva habitació. Digueu-m'ho a mi, clar, ja t'ho vaig explicar, no? Que tenia 11 metres quadrats, clar. Bueno, que per la seva habitació està bé. Sí, bueno, clar, però... Pobret meu. La propera, amb aquestes neteges, aconseguiràs ja el piso. Per a ti, tot per tu. Bueno, el tema és iniciar la neteja des de l'entrada. Des de l'entrada del carrer, si és un pis, des de l'entrada de la vostra escala, i si és una casa, des de l'entrada del carrer. Llavors, a partir d'aquí, comencem a netejar tota la casa, habitació per habitació, en el sentit de les agulles de rellotge. Si us fixeu, on posa inicio, simplement... Des de la porta, fas tot el recorregut fins al final. Fins al final, anem donant tota la volta, arribant fins a l'última habitació, que en aquest cas hi ha un bany i hi ha una habitació, i arribant a sortir
per la porta. Aquest seria l'acabament. El segon, el primer... Llavors es tracta, com que evidentment les habitacions no són rodones, no podem estar, però sí que aneu fent un circuit que sempre sigui d'esquerra a dreta, fins a arribar a netejar tota la superfície. Entrant per un costat i acabant de sortir per l'altre. Exacte. Llavors, el que hem de fer és, depenent una miqueta com hagi anat aquest test, o com sentim la casa, això ho podem fer un dia, ho podem fer 3, o ho podem fer inclús 9 dies seguits. Depèn del nivell de la sal com hagi quedat. Per exemple, en el cas de la novena, que es diu, que és aquests 9 dies, seria en casos que ha succeït alguna cosa molt greu, o una petita catàstrofe, o inclús algú que està amb una malaltia greu i que veiem que la cosa no pinta bé. Seria una manera també de netejar aquest espai, de que tota aquesta energia d'enfermetat, per exemple, no s'impliqui. Se'n vagi. Perfecte, seguim amb l'altre. Segon sistema. Ara estem en un sistema que, sobretot, demano cura. Molta cura i molta precaució. Perquè és una neteja de foc. És una neteja que farem servir herbes, com és el romaní, farem servir sal grossa, i llavors tot això ho posarem dintre d'aquesta cassola de fang, és a dir, necessitem aquesta cassola de fang on posarem sal i romaní, ruixarem amb una mica d'alcohol i farem servir un llumí, però el llumí és important que sigui de fusta. Perquè aquest... Sí, perquè... Encenedor no. No, perquè ens podem cremar. Més quan tirem a l'alcohol, hem d'anar molt en compte. Però hi ha gent que se li pot córrer a fer pum. Però hem d'anar molt en compte. Llavors, aquesta neteja és una neteja que és molt efectiva, també, i ens ajudarà a netejar tots els espais, però té un procés i és important. Una, a nivell de seguretat, que és el primer sempre que explico, quan posem tots aquests elements, el que recomano és fer servir una tovallola grossa i la posem a sota, perquè aquesta cassola, un cop hagi cremat dins d'una habitació, l'haurem de moure cap a una altra. Llavors, a més, la sal amb el romaní, quan crema, salta alguna espurna. Veureu que peta. Si peta molt, és que està netejant. Com si fossin crispetes, que fa puf, doncs el mateix. Si peta d'aquesta forma, és bona senyal. Està netejant. Vol dir que està brutet i que està fent la seva funció. S'ha carregat de llana. Llavors, aquesta neteja és important fer-la des de l'habitació com més llunyana a la porta fins a la porta. És a dir, començarem, si tenim, per exemple, una casa de 2 plantes, començarem pel pis de dalt, les habitacions que estan més llunyanes a la porta. I si tenim un pis, començarem amb les habitacions del fons i cap a la porta. Llavors, és important tancar portes i finestres. I no patiu pel fum, perquè el fum no és tòxic, perquè el que sentireu és olor a romaní, que és superagradable, i el que necessitem és que aquest fum s'impregni a la casa durant una bona estona. Per tant, el màxim temps, o sigui, un cop haguem acabat, si inclús agafem i marxem, llavors seria ideal deixar-lo entre una horeta, 2 horetes, i ja quan vinguem, obrim totes les finestres persianes i ventilem. Quan fem el procés, millor que si tenim animals de companyia, estiguin a la terrassa. Sí, i que no hi hagi tota la família, també. O sigui, no decidim fer això un dissabte o un diumenge que estem tots allà a casa. Imagina't, tot amb romaní per allà. A més, és un procés que, clar, depenent de la casa, és un procés que pot durar 1 hora i mitja, 2. O sigui, no, és llarg, perquè nosaltres hem de deixar que cremi en una habitació. Quan s'apaga tot aquest cremat, agafem, movem aquesta cassola, tornem a afegir romaní i sal, tornem a ruixar, tornem a encendre. I així, processivament... Amb totes les estàncies del pis. Ui, inclús 2 hores pots estar. Sí, pots estar molt de temps. Però paciència, fer-ho a poc. Jo ho faré. Aquesta neteja... Jo ja veig a l'Helena venint amb els bombers. Amb els bombers? Bueno, amb els bombers vindràs igual algun dia. No, però no perquè hagi sortit malament, sinó perquè algun veí o veïna... O amb les celles cremades, saps? O les pestanyes que no tindran. Ai. Això és la neteja d'espais on vivim i on convivim, però també hi ha neteges personals, de nosaltres mateixos. Jo tinc un ritual personal que faig servir molt, que és netejar-me amb sal. I això ho fas després d'haver-te dutxat. O sigui, quan tu t'has acabat de posar el teu sabó, t'has esbandit, doncs llavors tinc un grapat, tinc un pot ple de sal grossa, també, sempre intentem que sigui el menys processada possible, i el que faig és agafar un grapat de sal i sota el raig d'aigua de la dutxa acabo de
netejar-me com si fos un exfoliant, per exemple, val? clar. I el neteges i treus tota la... Et neteges a la dutxa. O sigui, mullada, Però eh? quan? Mullada, Sí, eh? Clar. I amb l'aigua després- caient. Amb l'aigua i amb caient. l'aigua caient. Una altra manera que podeu fer, si teniu banyera, és us podeu omplir una miqueta la banyera, omplir-la de sal i llavors us fiqueu a dintre Com si estigués 14-15 al mar. minuts. Deixa'm, Dolors, presentar el Santi Vilchez, que s'incorpora a la taula. Què tal, com estàs? Benvingut. Molt tal, bé, Santi? moltíssimes gràcies. Com ha anat l'estiu? Molt bé. Sí? Curt, com sempre. Has anat al mar? Sí. Doncs ja Es tens nota. aigua amb sal. Ideal. Però una pregunta. Les sals que et poses, que no és sal normal, sinó aquestes amb olor i tal, Sal de serveix baño? igual, la sal sí. A veure, si contenen un alt contingut en sal, sí. El que sempre dic per això que sigui el menys processada possible. Totes Val. aquestes sals estan processades, Clar. porten perfums, Clar. han passat per molts processos. Llavors, millor com més verge possible, per dir-ho d'alguna manera. Sal gruixuda. En comptes de l'entrecot, te la poses per sota. Clar. Això ho fas Està bé, molt, això tu? està bé. No. Però jo utilitzo a vegades les sals o per fer un scrub o aquestes coses. També, Just clar. potser... Això és boníssim, sempre és boníssim. I si no, o sigui, la gent que tingui el mar a prop de casa, o sigui, en el dia Un aquest banyet. que pues, teniu mal dia, que us heu aixecat malament, que us heu barallat amb el veí, o amb l'amiga, o amb el nòvio, o amb qui sigui, banyo de sal. Per tant, Dolors, les persones que aquest estiu han anat molt a la platja, podríem dir que estan més netes que no les que van a la piscina, per Que no exemple? han tornat fets pols. És molt Ah, no? positiu. Igual que les piscines de sal són molt més positives que no pas. Clar, que les de cloro. Clar. Clar. O sigui que hem d'anar a la platja sí Sal, o sí. sal. Sí o sí, és com una podeu, cita obligatòria, clar. Hivern, si us fixeu, hi ha molts rituals de començar l'any i a banyar-se al mar. Es fan uns anys que jo penso, quina fred, però es posen neopreno i llavors no serveix. Però avui dia, amb la temperatura que tenim, et pots banyar en Bueno, ple gener, és Clar. un entrar i sortir, Prefereixo el i és banyet a fantàstic. casa, eh? Amb aigua que Perquè, l'antena. Santi, hem parlat també de neteges d'espais, no? L'has fet algun cop, alguna neteja d'això de posar una cassola amb sal? Havia fet, inclús m'havien dit amb colònia, a l'aigua. Sí, i amb vinagre, sí. Hi ha altres rituals que poden ser també amb unes colònies molt I concretes. sempre cap sí. a fora, cap a la porta Cap a l'exterior. de sortida. Ah, clar, de la fora, casa. fora. I Exacte, treure't les sabates. Bueno, ara no, Santi? Arribis a casa. Sí, Bueno, bueno, és si te les veritat, vols perquè treure. entres les coses Arribis a casa. dolentes i també embrutes al terra. Això sí. Clar, clar. És que hi ha moltes coses, eh? Dolors, abans d'acomiadar-te, fem un repàs, si et sembla, dels passos de neteja que hem repassat avui, que ens has explicat. Molt bé. Comencem pel primer, Helena. El test, hem de fer el test. El Bé, test. Dolors, ajuda'm. Vinga, Ara se agafem m'ha anat aigua de litro Ah, exacte. o de litro i mig, l'omplim fins la meitat, posem sal fins que es dissol. Després omplim gotets que els posem a tots els espais. Sí. A les habitacions, sales d'estar, tot menys banys i cuina. Correcte. Val? Amb això ens donarà un resultat. Anem a veure els resultats, a veure una mica. Si tenim energia negativa, la sal sortirà cap a fora. Es vessarà. Es vessarà. En canvi, si tenim energia positiva, el que farà és quedar ordenada perfectament amb uns quadradets perfectes que inclús tenen una X. Val? Aquesta seria la primera opció de neteja. La segona opció de neteja. Veient el resultat que tenim, el que farem és netejar el pis amb sal o la casa en el sentit de les agulles del rellotge. I el que farem és omplir un cubell d'aigua de fregar, de netejar, i posarem 2 parts d'aigua per una part de sal. I amb aquesta aigua el que farem és netejar tota la casa amb el sentit de les agulles del rellotge, començant per la porta i acabant finalment per la porta. Després tenim la neteja de foc, on és el ritual que hem dit que necessitem romaní i sal, Romaní, sal. val? L'alcohol per poder mullar aquesta barreja i després llumí, sobretot, de fusta, perquè el de plàstic, quan crema, és tòxic i és horrible. Val? Sempre ho fem així. I això ho anem també cremant a cada espai. Quan acabi de cremar, ho anem movent a la següent habitació. Sempre comencem des del final de tot Del més llunyà cap a la porta de l'entrada. casa. I després tenim la neteja. La neteja corporal. I aquí estarem estupendos. Hombre! So, gràcies, Dolors, per estar avui amb nosaltres al Sense Control. Tornaràs en 2 setmanes, si no m'equivoco. Sí, quan em digueu. Perfecte, doncs estarem atents. Gràcies, Gràcies, Dolors. Dolors. Nosaltres anem Gràcies. ara amb